Benvingudes a Generació Perduda, el cabaret radiofònic. Avui tenim el Pol Tudela, ja el presento, filòleg, cantautor i director de cors, entre altres. Bon dia, Pol. Hola, bon dia. Hi ha un tema pendent. Generació Perduda, sabem que és un nom controvertit, i la meva pregunta d'avui, que potser faig extensible a tota la temporada, és quina generació som? La generació de vidre, la generació irònica, com li hem de dir? Ostres, doncs bona pregunta. No sé, generació Z li diuen, però és que crec que nosaltres encara ni tan sols, o sigui que... Sí, estem en un punt, no? Zenials, ens diuen. Millennials, no som ni millennials ni Z. Sembla com una malaltia estranya. Avui també teniu nosaltres una convidada d'alt nivell, no som de portar celebrities perquè sí, però aquesta sí que s'ho mereix. L'any passat va presentar el seu llibre sobre Mercè Rodoreda, Al mig de la vida jo, i és col·laboradora a Catalunya Ràdio, on ha d'anar corrents després, perquè l'estem segrestant aquí, potser tanquem amb clau i que no pugui anar a Catalunya Ràdio. Però a més també és professora de literatura i literatura catalana aquí a la Pompeu Fabra. Marina Porres, vostè primer. Ah, no, perdó, que això és un altre programa. Marina Porres, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Marina, tu com a especialista, com a mínim més que John Hemingway, tu què penses d'això? Aquests millennials que ja estem cap a la cua nascuts als 90, som la generació perduda, la generació invisible, res de res? Hosti, la generació invisible segur que no, perquè jo crec que mai ningú havia tingut tantes atencions. La generació perduda tampoc, però jo crec que és que cada generació una mica es construeix lo seu i em sembla que lo interessant és com de bo ets a l'hora de construir el mite de la teva generació. O sigui, que el mèrit de Hemingway és precisament d'haver creat com un gran farsant que era, però un gran escriptor també, haver creat un mite que ha quedat com... Avui Pol porta un bigoti una mica Hemingway, eh? A mi m'encanta Hemingway, però el tio va crear un mite. No, però a mi m'encanta fins i tot amb tots els pros, eh? Hi ha un documental molt, molt interessant, dura com 6 hores per sobre la seva vida, i és nou, super ben fet, que us el recomano molt. I com es diu? Crec que es diu Hemingway, i és d'un tio que fa com... O sigui, hi ha molts textos seus, molts testimonis, moltes imatges inèdites, i clar, t'explica tota una vida, clar, supertrepidant i interessantíssima. Però és un senyoro, igualment. Hemingway? Sí. No, a mi em sembla que és o sigui, a mi em sembla que ja els agradaria, no, a la majoria de la gent arribar a ser com Hemingway. Vull dir que això és veritat. Això és veritat. En tots, o sigui, és un senyor que deixa una obra que és com incontestada, és a dir, després d'ell, tots els escriptors americans és com que s'han de fer referència amb ell, per tant no te'l pots saltar, i alhora una vida amb molts errors com la de tothom, però com amb una valentia immensa, un atreviment, i és d'aquella gent que diu... No, o sigui, que tothom diu, no, aquesta paret no es pot travessar, i ell diu, jo sí. Pues ho provo. Sí, i a part deixa un rastre com indeleble fins i tot en les sitcoms, en l'imaginari col·lectiu americà. Sí. Hòstia, curiós, perquè el capítol anterior parlàvem de l'imaginari col·lectiu, parlàvem de la torre retorn de Nietzsche, una mica, no? Aquest Hemingway que diu, jo visc a tope. Vale, ens estem anant una mica del tema, però ja m'agrada que parlem també de literatura, o sigui, genial. Però estàvem parlant del tema de generació perduda. Avui també tenim amb nosaltres a l'Oriol Julià, fundador i president de Salut i Educació Emocional. Bon dia, Oriol. Hola, bon dia. Per cert, a tu no t'agradaria patrocinar aquest podcast? No. Vale. Següent pregunta. Com a millennial dels que van arribar més al davant, com a persona d'aquests de l'avantguarda dels millennials. El primer. El teu punt de vista, com a primer millennial que vas arribar i vas plantar. Tu una mica que també t'encarregues de construir el mite. Com hauria de dir-se aquest programa? No, la generació d'ara. Ah, generació d'ara. Generació d'ara. Hòstia, i per què no m'ho vas dir abans? Perquè t'ho dic ara. Vale. Al final, el que importa és el present. Soc menys de generacions, en tant en quant una generació és a l'any nascut, no? Això no és una generació, sinó tot el que és coetani, no? M'agrada molt, doncs, això com a mínim de moment és generació perduda, o potser d'aquí poc generació d'ara, o potser qualsevol altre nom que importa, però comencem. Val, Marina Porres, que tu
O sigui, has escrit més d'un llibre? He escrit més d'un llibre, tenia el de Mercè Rodoreda ubicat, però no tenia... Quin havies escrit abans? Abans de Mercè Rodoreda, suposo que el que va sortir va ser una edició que vaig fer de cartes d'una escriptora anglesa, neozelandesa en realitat, però anglesa, que es diu Catherine Mansfield, i que vaig escriure l'edició per això. Bueno, vull dir, és que hi ha llibres escrits i llibres com prologats i editats, que per mi formen part del mateix imaginari, però de vegades passen més desapercebuts, i un llibre sobre Ferrater, que en realitat no és meu, és un llibre de Ferrater, perquè és una antologia de textos de Gabriel Ferrater, però clar, té com un pròleg meu que té 100 pàgines al davant, llavors... Un pròleg de 100 pàgines. Sí, va ser una cosa curiosa. L'antologia l'he fet jo, o sigui, l'he triada jo, però clar, no l'he escrita jo. I creus que estaria content amb aquesta antologia? Crec que sí. Bueno, Ferrater no estava mai content amb res, però jo crec que hem fet bastanta justícia amb el personatge. Tens uns herois bastant... Molt, jo soc super... Amb personalitats i caràcters. Sí. Soc super mitòmana. Sí, m'agrada molt. Sí, m'agrada molt com les vides de la gent. També per això faig sempre que puc com biografies o retrats biogràfics o així. I sí, m'agraden... Sí, qui creus que seria més indulgent amb tu, de tots aquests? Rodoreda, abans parlant de Hemingway, era Ferrater, no sé si n'hi ha més. Si ara vinguessin, veiessin el que tu has dit d'ells o el que han escrit i diguessin, molt bé, m'agrada. Molt bé, ningú, perquè és la seva feina i està bé i seria absurd. Ferrater suposo que entendria una mica les coses. Rodoreda no gens. Sí, jo crec que més Ferrater que Rodoreda. De fet, sí. Bueno, vaig conèixer la filla del Pere IV. De fet, tenia una certa relació i sempre deia que la Rodoreda venia molt a casa seva per un tema, que eren 4, escrivint en aquella època, diguéssim, es coneixien entre tots. Sí. I que es veu que la Rodoreda era bastant... O sigui, tenia un caràcter bastant curiós. Dur. Sí. Brusc i molt borde, sí. Li llegeixes. Tothom. Sí. Vull dir que li llegeixes els llibres, és a dir, és lògic. Sí, no, és una mala llet que és difícil de plagiar o dissimular. Exacte, sí. Qui més hi ha al teu repertori? Hi ha moltíssima gent de llibres que he fet, i aquests amb Mercè Rodoreda també hem fet un pròleg d'altres coses, també he fet un assaig sobre l'enveja amb una col·lecció de Fragmenta. Havia editat també Virginia Woolf, una selecció d'assajos que em va fer com molta il·lusió fer. Moltes coses. Virginia Woolf Virginia Woolf també a l'equip, a l'equip de gent. No, ningú, a l'equip de gent fantàstica, però difícil també. Però una vida molt interessant també, la de Woolf, i uns textos molt interessants. Pots ser bon escriptor i tenir una vida, no sé, normaleta, així... És difícil, perquè és difícil si jutgem almenys com per la història, o sigui, com tots els exemples. De fet, ahir o abans d'ahir que va sortir una notícia que amb l'Alice Munro, que és una Premi Nobel... Ahir o abans d'ahir, que perdó, per la gent que ens senti potser fa un mes, però no sí, cap problema. O sigui, juliol 2024... Vale, perquè no sabem això quan sortirà. Sí, com es va destapar que la filla de l'Alice Munro va explicar que el seu pare, diguéssim, el seu pare adoptiu, el seu stepdad, havia abusat d'ella i que la seva mare ho sabia i que va continuar amb ell. I una història com superturbulenta de tota aquella família, i clar, jo ho vaig llegir i pensava, realment, hi ha algú que escrigui que sigui normal? Hi ha gent, però vull dir que hi ha una tendència, diguéssim, a la dificultat, sí. Sí, és que no es pot pensar d'una altra manera, jo crec, o sigui, pels exemples que hi ha, saps? Bueno, perquè al final també la tristesa és més prolífica, no? Vull dir que l'alegria no et porta potser a... I sobretot això, les coses complicades, o sigui, de dir res és obvi, res és fàcil, llavors és com... Sí. Pol, no sé si vols preguntar qualsevol cosa a la Marina. Sí, no, bueno, sí, jo t'havia preparat algunes preguntes, no sé, ja veurem tema temps i tal, però sí que, o sigui, per començar, ja que teníem això de la generació perduda, doncs, o sigui, abans ho parlàvem, de fet, fora micros, que es diu, que hi ha aquesta cosa de justament la generació perduda americana, tot i el seu nom, no se'ns ha perdut a ningú, diguéssim, vull dir que és un referents que és molt, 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 molt difícil que no els haguem sentit ni que no ens agradi la literatura. Hemingway, és a dir, insisteixo, l'altre dia estem mirant una sitcom amb la meva parella i ens va sortir una broma de Hemingway, vull dir que realment... O sigui, que és... Quina sitcom era? New Girl.
Fantàstica, Molt xula, extraordinària. molt xula. Sí. Llavors, No la conec. Et penses que és superxorra al principi, però t'acabes estimant a tots els personatges. És molt estimable, realment. Llavors, trobo que la generació justament perduda catalana, és a dir, que coexistia en el temps, és a dir, aquesta generació de, anava a dir guerra civil, però és més postguerra, diguéssim, catalana, amb la Rodoreda, Ferreter, tota aquesta gent que trobo que han estat i són escriptors que, almenys els catalans, jo crec que ens els llegim al mateix nivell que aquesta gent, perquè trobo que són una generació amb una qualitat i un talent literari fora de qualsevol dubte, doncs sí que trobo que a vegades potser en el nostre país no... Bueno, faltava recepció. Llavors, no sé tu, com a persona que ja has pensat una miqueta sobre això. Sí, jo estic molt, molt d'acord amb això. De fet, hi ha un amic meu, l'Abel Cotillas, que té en ment un llibre que es titularà Una literatura demolida. És a dir, que bàsicament la seva tesi és com per circumstàncies polítiques i històriques, sobretot al segle XX català, els escriptors catalans no tenen la recepció que mereixen. O sigui, està tota la història, diguéssim, desexplicada. Llavors, el que passa, i Ferreter és un cas molt particular, però, per exemple, que és que quan es posa l'atenció sobre una cosa, en Ferreter va ser perquè era el centenari, el 2022, per això vam treure el llibre i tot això, quan es posa l'atenció sobre una cosa dius, ostres, això és molt important. Però s'ha d'arribar a fer aquest gest que, diguéssim, amb una tradició i amb una cultura normals, totes les coses estan jerarquitzades on toca, i aquí a Catalunya, per motius polítics, sempre s'ha intentat tapar la importància d'aquests escriptors, sobretot perquè quan destapes la importància cultural d'un escriptor, pica coses molt més fondes que no només la seva obra, sinó que sempre explica coses molt més fondes sobre el país i sobre la seva política i sobre com una manera de pensar Catalunya, no? Llavors, si tu minimitzes els escriptors, i sobretot hi ha una cosa que passa molt i que expliquem a classe a literatura catalana, els tendeixes a folcloritzar, és a dir, no és que els amaguis, però que els redueixes a una sola cosa, saps? O sigui, com a autors d'una obra, o allò, Víctor Català, drames rurals, Santiago Rossinyol, l'Auca del senyor Esteve, és a dir, són autors que realment tenen una cosmovisió molt interessant, que tenen unes idees polítiques fortíssimes, però sempre s'ha de fer un esforç molt gran per arribar a això. En canvi, doncs, per exemple, Hemingway, el tens... No hi ha el pes de la cultura americana, que també en parlàvem en l'anterior capítol, que hi ha al darrere dels altres escriptors, no? Però és una cosa política perquè, per exemple, en realitat, et trobes coses espanyoles infladíssimes que penses, això de què? I és d'això, o sigui, és una cosa política. En canvi, i en català passa això, que hi ha moltes coses que queden com amagades o dissimulades o barrejades. Política a nivell de relació, i això és tema controvertit, Catalunya-Espanya, o a nivell dintre del mateix cultura catalana, sense no sortint de la pròpia cultura catalana? No, o sigui, la base sempre, vull dir, que és això, vull dir, com uns conflictes, que no sé com dir, conflicte històric, queda com cutre, no? Però que en realitat sí. O sigui, és aquesta idea de dir, però per això parlem, no?, de postguerra, és a dir, ja als anys 40 hi ha un procés de substitució cultural a Catalunya on es tapen totes les coses catalanes posant-hi a sobre com coses espanyoles, no? Vull dir que l'exemple Rodoreda Carmen Laforet és una cosa molt clara. Exacte, sí, o jo què sé, a mi em sorprèn moltíssim que per exemple, Miguel Delibes, jo crec que l'hem llegit de recomanació a la secundària per damunt de les nostres possibilitats, és un autor que, aquí no, això és opinió només meva, però trobo que està increïblement sobrevalorat, per exemple. Pol, perdó, quan vaig proposar-te fer això, tu em vas dir, jo no m'hi fico en jardins. Ja, bueno, tu... No, però la literatura sí que... Sí, no passa res, no em vull ficar en jardins amb gent viva, que llavors és la que et pot donar feina. Però la gent morta, a mi m'és igual. No, és broma, però vull dir que jo que sé, per exemple, ostres, a mi em sorprèn que la Montserrat Roig sigui una cosa de friquis d'esquerres i amb la capacitat, no només literària, sinó periodística que tenia, perquè, clar, també, a vegades coneixem els autors només per lo que deia, justament, no?, d'autor-obra. Sí, el temps de les cireres és preciós i a mi m'encanta, per exemple, aquella trilogia, però, ostres, també té tota la seva obra com a periodista i assagista i tota la seva obra com a activista feminista, que és superinteressant i que, a més, és una tia amb idees superclares i... Bueno, i ella amb una consciència molt clara de la tradició. És a dir, ella, en el seu paper com a periodista, molt bona part de la seva feina era entrevistar persones que havien estat influents
al món d'abans de la guerra, que és el món que ella va conèixer molt per casa seva, pels seus pares i per la seva tradició. Llavors ella sabia que això s'havia produït un tall en aquí, però que, i això és el que explica en l'obra de Pla i l'obra de Rodoreda, no? Que el que dona força, diguéssim, a la literatura catalana és agafar la Catalunya abans de la guerra i vincular-la amb la de després de la guerra, perquè si no hi ha un tall molt fondo. I Montserrat Roig veia això i, per tant, es va dedicar a dir, ostres, donem importància a tota aquesta gent. Totalment. I trobo que a vegades s'han perdut aquestes figures justament en la nostra actualitat de gent, això, de la cultura catalana, doncs que la reivindiqui desacomplexadament. És a dir, em molesta, però mira, va, sí, em ficaré amb una persona viva. Again, a més, et dic una cosa, et donaran... O sigui, això de si no em poso amb ells no em donaran feina, per a la meva experiència no acaba de funcionar així, és a dir... Segur que no. És que a mi em molesta molt, gent, discursos com el de l'Aliz, de les elits culturals, o sigui, de què m'estàs parlant? Vens amb 3 gramis a la butxaca i m'estàs dient a sobre que aquí a Catalunya hi ha unes elits culturals. No, perdona, aquí hi ha un país que es pensa amb les seves pròpies normes, amb els seus propis referents, amb les seves pròpies imatgeries, els seus propis poemes, tot això, i és un país que justament trobo que tenim a vegades, doncs això, una quantitat d'autoodi absolutament injustificada i que no reivindiquem els nostres referents, joder, que són... Vull dir, això... Però és que això ve... O sigui, la cosa aquesta dels elits culturals, no?, de catalans... O sigui, tal com ho planteja l'Alice, és que és un discurs que... O sigui, ells fan veure que ho abominen, però és directament el mateix discurs que els anys 40. O sigui, no cal canviar res. I tant. És com de dir, és hereu d'allò, saps? O sigui, disfressat amb una cosa així d'escarreta guai, però vull dir que és absurd. Marina, no et volem robar més temps. M'agradaria que poguessis tornar un altre dia, si vols, perquè hòstia, ha sigut tot molt... Hem anat tard perquè hem fet 2 capítols i hem tingut alguns problemes tècnics, però... No, sí, perquè més si no, que així us podeu quedar tranquils, però m'he de... perquè és superinteressant i m'he d'escapar corrents. Si vaig tard a la ràdio, us donaré la culpa a vosaltres. Sí, pots parlar de Generació Perduda en directe a Catalunya Ràdio, i critica'ns, no? No hi ha problema. Després digues que som per rebaixar podcast, perquè si no... Que grande, Carlos. Vale, doncs, un aplaudiment per tu. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Que vagi molt bé. Vale, hem tingut amb nosaltres la Marina Porres, que s'havia marxat perquè és una persona famosa. M'he quedat amb aquesta pregunta. Li volia preguntar com portava aquest èxit a sortint a TV3 i a la ràdio pública també. Ara tenim amb nosaltres el Oriol Julià. Un aplaudiment per tu, Oriol. Sense pretensió de ser famós. Tu seràs famós algun dia, no? Quan jo escrigui la teva biografia, que m'has demanat. Quan em mori. Ja. Joder, no hi ha pressa. T'has ficat amb mi. No hi ha pressa. Ja t'has ficat amb mi. No. No, ja ho tinc calculat quan no passa res. Vale. Però ho deixem com a secret per més endavant, perquè hi hagi com una mica de hype de saber això. Avui seguim parlant del tema xacres. Sí, ja sabeu, d'una manera super pràctica i veient. Vols dir alguna cosa més o tiro? Tira, tu mateix. Tens moltes pors a actuar, et costa molt actuar, tens moltes pors, et costa molt prendre decisions, tens poca energia per fer coses... Sembla un anunci, això. Sí, és que ho volia fer així. Me'n feia il·lusió. Per exemple, tens dificultats d'equilibri, no mental, esa ja llegaremos, sinó d'equilibri, de dir, ostres, sempre estic molt torpe, sempre tinc desequilibri... Físicament. Físicament, vull dir. Problemes de turmells o de genolls, fins i tot, no? Ostres, sempre tinc un problema al genoll, sempre tinc un problema... Sempre em torço els turmells. O al revés, també pot ser que tinguis molta impulsivitat, molta reactivitat, moltes ganes de fer, has de fer, només has de fer per fer, no? Consumisme, etc. No? Impulsivitat, com dèiem. Vale. Doncs el teu xacra afectat és... El primer xacra. Molt bé. El teu xacra afectat o bloquejat és el primer. Molt bé. O sigui, això eren els indicadors. Això són els indicadors, I si et passa això, és que tens aquest xacra bloquejat. Exacte. Aleshores, la ferida, sorpresa, de qui és la culpa? Dels pares. Vale. Bueno, sempre és culpa dels pares, no? Sempre és culpa dels pares de la mare. Papa i mamà, com era jo dels nois de la banda. Aquí et sona, de Boyz II Band. Que vam fer una vegada ja. Exacte. Podies haver posat la musiqueta i la cançó, Sí, no. És que no me'n recordo. Hi havia un tros d'un monòleg que era així, de la culpa sempre és de papa i mamà. Exacte.
I el feia el Carlos, aquest monòleg. Aleshores, realment, sí, podem dir que quasi tot és culpa dels pares-mares, no? Els terapeutes i els psicòlegs no podrien viure sense pares-mares en tots els sentits, no? Òbviament, per raons òbvies. Però tot el que té a veure amb la família, amb l'arrel, no? Amb les teves arrels, amb els teus aprenentatges, amb la teva infància, bloqueja molt aquest xacra. Vale. No? Ara no me'n recordo qui, però en un capítol es va parlar de l'apego, de l'aferrament en català, no? Sí. I en el Napai, que és Napai. un escriptor, Napai, i també parlàvem en l'anterior capítol del tacte, que crec que està relacionat amb la tendresa, i que hi havia molt bloqueig amb aquest tema. Clar. No sé si és del primer xacra o és d'un altre, però... Bueno, pot estar molt condicionat. Lo físic pot anar al segon, però sí que és veritat que l'apego de la família, el com la família hagi generat aquest apego, si és un apego seguro, possiblement tens aquest xacra millor, no? Vale. Ets més fàcil que prenguis decisions, etc. Si és un apego insegur o evitatiu, et costarà més tota aquesta part, no? Aleshores, la ferida clau té a veure amb la família, no és un tema d'arrels, com us deia. També pot ser de la llar. Has tingut molts canvis de llar, no has tingut un lloc estable. Estàs poc arrelat. Estàs poc arrelat. És que tot té coherència, no? En aquest sentit. Tinc una amiga, una companya de feina, que en els seus 10 primers anys va canviar de casa 5 o 6 cops. No? I té moltes dificultats això i, tachant, connecto amb solucions, on se'n va? A dormir a una cova. No dic que aneu a dormir a una cova, però em va semblar realment això és una solució per treballar aquest xacra, no? Perquè tot el que és cova, terra, tambors... I d'aquí els tambors. D'aquí els tambors. Vale. Biodanza, no? Tot el que és molt tribal t'ajuda a moure, a desbloquejar aquest xacra. També, tot físic, pujar a la muntanya... Clar, us dic coses... Home, si esteu malament del genoll, potser no pugeu a la muntanya, però per la resta, pujar a la muntanya, caminar, trepitjar fort, córrer, fer molts esports de terra i de caminar i de trepitjar fort per buscar coses pràctiques, no? I després, com sempre, no vull que acabi sent un tòpic, però crec que sí que ho diré sempre, també s'ha de buscar ajuda per desbloquejar les pors, treballar quines són les pors, un treball de pors concret. Molt de por. Si està molt relacionat amb l'emoció, seria la por la que... I aquí no entrem, tot i que alguna vegada si vinc a parlar d'emocions, de ser, sí que puc parlar de la por, però, jo què sé, pors claus, por a l'amor, por al dolor, por a fer mal, por a la culpa, no? A la culpabilitat, fins i tot. Aquestes pors que són molt troncals en tothom i que si ens dominen doncs no ens deixen fer res. Clar. Vale. I més solucions? Fer. I sé que és molt difícil això de fer, però has de preocupar-te... Digues. Vigila, perquè abans deies que una possible símptoma és fer. Clar. Ara diré una de quan estàs aturat i una de no fer. Una per la gent que té més el bloqueig i una altra per la gent que potser el problema és que és massa impulsiva. Exacte. Vale. La primera, fer. Sé que és difícil, quan et costa fer, dius fer, però la clau és la primera passa. A mi m'agrada molt un concepte, i que és molt d'aquest xacra, que és el intento. El intento és el primer passo, és la primera passa. Jo ho recomano molt, per exemple, amb els joves que hi treballo, no? T'interessaria parlar amb els teus pares? No se'n parla amb els seus pares, no? T'interessaria parlar amb els teus pares? Diu, sí, clar que m'aniria bé portar-me bé amb ells, no? Dur-me bé amb ells. Vale. Primer passa. Demà surt i digues bon dia corrents, baixet, quan surtis de la porta. No cal que avui et posis a solucionar tota la teva vida amb ells, però busca la petita passa. Saps? Això és no busquis fer un gran salt, sinó petites passes. La petita passa, no? I per posar-te en acció. Això és molt important. I per acabar, per tota la gent que fa, consumeix, tal, no sé què, aquí me'n vaig al capítol anterior que parlàveu de la meditació i ens preguntàvem si la meditació era una evasió més, no? I em va agradar molt el que deia el Pau. Però sí que assumo que la meditació, que el Pau ja anava per aquí, no cal que sigui tancada en una habitació, que pot ser una meditació activa, que pot ser una meditació caminant, que pot ser una meditació amb el soroll. Hi ha moltes meditacions per a les persones que els hi costa molt parar de cop, per exemple, però sí que va bé. I com que estem parlant d'un xacra molt d'acció, doncs meditacions actives. Vale.
Molt bé. Pol, com van el teu xacra real? Com van les teves pors? Jo, que estava escoltant i pensava, joder, jo sí que faig 1000 coses i no sé parar mai i, de fet, tinc por de parar. Tens quina por de parar, O sigui, sí, però perquè també és que, clar, o sigui, hi ha un tema social que a vegades també se t'activa per això, no? Coses, o sigui, al final, què és l'ou o la gallina, no? Vull dir, com que hi ha la societat i després hi ha... Sempre és l'ou. Clar, vull dir, sisplau. És això, no? O sigui, jo en el meu mundillo artístic sí que hi ha la sensació aquesta de dir, si no pares de fer coses, o sigui, realment has de no parar de fer coses, perquè si no és un fracàs. Ja, sobretot no la gent que és autònoma, els artistes, són persones que tota l'estona sembla molt difícil que s'aturin en un moment, que diguis, pots quedar... Ui, sempre tenen molt de lío. Bueno, i que has d'estar tot arreu, que és com, per què? Per què has de tot arreu? Però sí, llavors... M'incloc una mica, en aquest sector. Això de la meditació activa m'ha interessat. I et demanaré et preguntaré sobre això, Oriol, perquè em sembla... Molt bé. Generació perduda, com sempre. De la generació d'ara. Vincles, generació d'ara. Mira, volia dir una cosa. Digues. El Hemingway segurament tindria aquest xacra bé, perquè la Marina deia que si tothom deia de no travessar una paret, ell la travessava, no? Perquè s'atrevia a tot això. I per cert, aprofito una cosa que m'havia quedat per dir del Hemingway, que és que és possible que si estigués en aquesta època seria igual de geni i no seria tot lo dolent que dèiem, no? Un senyoro, com has dit tu, no? Sí, que al final és un home de la seva realitat, del seu present, i que nosaltres d'aquí 100 anys poden veure'ns com vaya pavo més sexista. O tu a l'època del Hemingway series un senyoro. Seria un senyoro, està clar. Bueno, ja ho he hecho una mica, però en aquell moment no, que va, és gens. És el contrari a ser un senyoro, el Carlos. Però clar, hem de traspassar també, soc molt de traspassar el judici pel moment cultural, saps? Fins i tot jo tinc amics de cultures que, per exemple, amb el tema de l'homosexualitat els hi costa moltíssim i no els jutjo per això, saps? Arriba un moment en el que ho comprenen i els hi costa més. Doncs és normal, si han viscut en una cultura que això estava super tallat, no? Sí, de fet, es relaciona moltes vegades Hemingway amb Bukowski en el sentit que Bukowski ve més tard i ell sí que realment ja viu en un món en què el feminisme ja és una realitat bastant present i, malgrat tot, és un... O sigui, és igual o pitjor de masclista que Hemingway. Jo estic bastant d'acord que Hemingway, si visqués ara, segurament tindria un podcast de Ràdio Primavera Sound i no seria... Ràdio Primavera Sound, Bueno. Espero, aviam, si un dia jo també tinc un podcast de Ràdio Primavera Sound. Ho deia per Modernito, Carlos, però sí. Vale. O tindria un podcast que es diria Generació Trobada. Sí, és que segur que tindria un nom millor. Però bueno, ja em deixaré un bigoti com el teu, potser em tallaré un cabell i faré també de Hemingway una mica. Doncs, Oriol, moltes gràcies. Abans parlaves dels nois de la banda. The Boys in the Band. Estic fent producció en directe, però potser molaria fer un capítol o doble o triple especial. Oh, sisplau. Els nois de la banda en radiofònic. Sisplau. Palo, así quedaremos. Así podrem quedar. La gent que... Així ens veurem, no? I la gent que ja està implicada, i si no, gent nova també, hòstia, estaria guai. Producció en directe, res. Molt bé. Sí, a tope, aquí queda. Si vols participar, Pol, doncs com a persona que està aquí, es quedes convidat. Molt bé. Doncs gràcies, Oriol. Aquest aplaudiment per tu. Sento la marca dels teus dits esprement els contorns... Pol, ja que tenim avui aquí, tornàvem a escoltar la teva cançó, tampoc tenim molt temps, però només aprofito per si vols fer una mica de publicitat, que l'última vegada no vas poder fer. Ja, és veritat. De com vas ara de concerts... En què estàs, ara? Ara, el més totxo que estic muntant és una associació que es diu Ens Donem Veu, associació de cors de música moderna, que vam fer l'altre dia la trobada, l'altre dia és al principis de juliol de 2024, estem. Sí, això. Sí, correcte. Esperem que surti a 2024. Quan sigui que s'escolti, doncs això, no, ens diem Ens Donem Veu i és una associació que la idea és això, generar vincles entre gent que ens dediquem a la música moderna i al món coral, que hi ha moltes associacions de món coral, però estan molt relacionades amb la música clàssica. I la veritat és que va ser bastant èxit i ara estic bastant motivat amb que això tiri endavant. Molt bé. I, o sigui que, sí, aquesta serà la meva promo d'avui. Molt bé. I de cara a l'agost, tardor, sobretot? De cara a tardor, sobretot, perquè a l'agost he decidit
prendre'm unes vacances. Perquè, Molt bé, doncs perfecte. La veritat, Per no fer. Exacte, per no fer, per lluitar en contra... Vigila, no ets els que s'agenda totes les vacances, no? Bueno, estem treballant en ello. Primer exercici, t'has de bloquejar dies, no fer. Sí, ja, ho he intentat i sobretot el que he fet és que les vacances no siguin d'aquestes de consum cultural de ciutat, sinó que siguin de muntanyeta, que llavors no pots consumir les coses perquè és un altre ritme. Clar, la ciutat és superestimulant sempre i mira, quan parlàvem de l'evasió, això se'm va oblidar, però sí que hi ha un punt a vegades amb el consum cultural d'evasió també, de a Barcelona és que cada dia es fa alguna cosa i és una altra experiència, una altra i una altra i una altra. Bueno, el concepte aquest propi de consum cultural, o sigui, és que realment ens adrecem a les ciutats estrangeres com si fossin mercadillos que ens haguessin d'oferir coses i no té cap sentit, és a dir, una cultura és un compendi de coses i tu l'has de poder viure tranquil·lament. A vegades és com... L'any passat vaig anar a Roma i era com que cada dia anava a veure una cosa que, bueno, va molar perquè la meva parella és historiadora de l'art i llavors, pues, jo què sé, saps? Em m'ho explica tot, però com, joder, vaya agobio, saps? Llavors, sí, Muntanyeta. vacancetes de no fer i a la tornada, sí, començarem un altre cop amb taules rodones d'Ens donem veu, micros oberts en català, amb rodautors, concerts meus, concerts de la Caixalada del cor que dirigeixo i, bueno... Algun concert teu que vulguis destacar? Sí, a la tornada sé que farem algun als Amics UNESCO i també faré el meu primer, com a professor, el meu primer curs d'escriptura creativa. Molt bé. Que això fa... Si a algú li interessa, on Això, justament, els amics de la UNESCO, ja penjaré el link. No faré allò de ho deixem aquí perquè no sóc youtuber i sóc bastant boomer, la veritat, però com ja us avisa, seguiu el meu Instagram, Pol Tudela, i allà pues, allà aniràs penjant informació. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pol. Doncs això ha sigut tot per avui. Generació trobada, generació d'ara, generació el que sigui, ha arribat fins al final d'aquest programa. Moltes gràcies per escoltar-nos. Esperem que seguiu amb nosaltres, que potser algun dia fem alguna obra de teatre en directe, o bueno, no en directe, però gravada per la ràdio, o el que sigui que fem en els propers capítols. Ja ho veurem, perquè no sabem ni com ens direm. Això sí, tot, de moment, generació perduda. Gràcies al Pol Tudela, a la Marina Porres, a l'Oriol Julià, moltes gràcies, l'aplaudiment per tots vosaltres. També gràcies a l'Albert Busquets des de la Peixera i jo, Carlos Bueno, seguim aplaudint, gràcies. Això ha sigut tot. Adéu, Andreu.